Jo crec que el disseny és com una manera de fer, per exemple, algun producte perquè sigui més agradable o més útil per la gent. El disseny és com el dia de cada dia. Al lloc que vagis tot és disseny, perquè un pis és disseny, un llapis és disseny, tot és disseny, llavors és el dia de cada dia. Per mi el disseny és com els gustos de les persones i generar comoditat i que ho utilitzis al final, perquè si no, no té sentit que facin una cosa molt bonica però que no li trobis res de sentit. Doncs per mi el disseny és l'utilitat de les coses, la veritat. Jo crec que no és un bon disseny que una cadira sigui molt xula, sí que és molt xula, però no, si t'asseus i has estat molta estona asseguda, és millor que sigui còmoda que sigui xula, perquè si no, no serveix de res. Si un disseny no està, si té un mínim error, pot ser que sigui un desastre, el disseny sencer. Un disseny jo crec que és per tothom, no per fer per unes persones sí, per les altres que no les puguin utilitzar. Tindria que ser que tothom les pogués utilitzar i d'una manera bona i que sigui eficient. Té que tenir que sigui còmode, pràctic i que duri, perquè no pot ser alguna cosa que et gastis molts diners i en 2 dies ja l'hagis de llançar. Per exemple, jo a casa meva tinc una aspiradora que ja fa de molts anys, que era quan els meus pares eren nòvios, i fa de molts anys i encara va bé, no s'ha trencat, neteja bé, i era això, que les coses velles, doncs és com si duressin més, que abans les feien perquè duressin més. I per exemple, l'iPad, per exemple, té la bateria i al cap de poc temps se trenca o alguna cosa i la bateria no es canvia d'aquest mòbil o MP3. No es pot canviar i tens que comprar un altre, que costa molts diners. I jo crec que això també ho fan per guanyar una altra vegada més diners, que està tot... Perquè, per exemple, van fer... no sé qui va fer una bombeta que durava molt temps, però se la van prohibir perquè, si la compren, després estan molt temps amb aquesta bombeta i ja no compren més. I ja no tindran beneficis. Pensen en el benefici que treuen ells, en les coses bones que té rebre els diners, en tots els que es podrien comprar i coses d'aquestes, però s'obliden de la gent en aquell moment. Jo soc celíaca i els productes que menjo, per exemple, si posa una espiga tatxada sí que es pot menjar, i si posa una espiga normal no me'l puc menjar. I està bé perquè en comptes de passar-te allà llegint tots els ingredients, que es vegi directament, doncs està bé. És important aquí els dissenys gràfics. A vegades vas a comprar, per exemple, al Mercadona, aparques el cotxe i saps que està a la planta baixa, però no saps on, perquè tot és del mateix color, i si no mires la lletra, doncs no saps. I has d'anar diferenciant els cotxes, per exemple, no sé, però no el trobes. O també podríem posar cada filera que sigui una lletra i després cada pastela que sigui un número, i és més fàcil que recordar. Jo crec que el disseny de les portades de llibre, de videojocs, etc., no està ben fet que la decorin massa, i jo crec que estaria millor que la portada la fessin una mica pitjor i el joc o el llibre una mica millor. Encara que també, si t'agrada la portada, tu compres el llibre, i això també és... Vull dir que genera vendes. No em sembla bé que a la portada o als anuncis diguin una cosa i després vingui una altra. Perquè a la televisió sortia un estuig de coses per al cabell i jo el vaig demanar per Reis. I després era un potet així, de color vermell, que no podies posar-te el cabell perquè se t'enganxava. I a l'anunci sortia que feies així i se't quedava tot el cabell rosa. I no és així. Llavors és una manera que tu et sents malament perquè t'esperaves una altra cosa, llavors això no està ben fet perquè et portes una desil·lusió. Jo crec que per a ells es beneficien fer això,
el benefici és ganar molt més diners fent que sempre una cosa perquè els nens vagin corrents a comprar-la. Com per exemple un cotxet llit que surt allí que corre molt i després no corre tant o se li gasten les piles ràpid. Jo crec que això és per ganar, ho fan per ganar més diners, però crec que està malament per als nens. Seria una manera que no seria molt justa perquè així guanyarien diners ells i als nens no les agradaria aquest producte. Les taules per l'ordinador tenen un bon disseny perquè hi ha com als costats hi ha per posar-hi coses, per posar la torre de l'ordinador i coses així. I hi ha bastant espai. A casa també hi ha formes de bon disseny, com un pot de xampú que és així i el pots agafar amb la mà més fàcilment. També jo tinc un bolígraf, que ja ho ha explicat la Paula, suposo, que és per esquerrar i s'agafa amb aquest dit i amb aquest dit i jo crec que és un bon disseny. Perquè per la gent esquerrant és molt més fàcil escriure amb això. Jo crec que un mal disseny seria les taules de l'escola, doncs, per exemple, perquè moltes estan coixes perquè les gomes es desgasten d'arrossegar-les o d'arrossegar-les i que es podria fer, no sé, d'un altre material que no es desgastés tant. I l'altre també de les taules seria els calaixos de sota, que per exemple hi ha forats i es podrien caure les coses, i es cauen les coses més petites així que hi ha. I també l'altre seria als costats, que podríem posar-hi, no sé, com una petita paret o perquè no es caiguessin pels costats o que no es passés a l'altre calaix de l'altra taula. Als ganjos hi ha 2 ganjos a cada costat, però quan ajuntes 2 taules s'enganxen els ganjos. I llavors, quan vols posar una cosa, per treure-la et torna a l'altra taula. Llavors tens que anar amb compte perquè no te'n vagi de taula a taula. I això no ho veig molt bé, perquè és una mica desastrós. Posar, per exemple, 2 aquí o al davant, aquí al davant, però als costats no, perquè si vas ajuntant taules no pots posar coses. Les cadires de música no hi ha taules davant, sinó va d'aquí cap aquí i, per exemple, quan es posen en filera tens un braç aquí i un altre aquí, no tens espai per escriure, que siguin una mica més grans. I quan vols asseure't en aquestes cadires, si són molt juntes i una és del braç dret i l'altra també, et costa asseure't perquè no hi ha lloc, tens que moure les taules. Sí. Els punxons pels nens grans sí que és cert que està bé perquè hi ha controles i tot, però pels nens petits és un punxó i punxa. Llavors els nens petits es claven al punxó, no saben com utilitzar-lo, llavors que facin un punxó però pels nens petits, diguem, com amb goma o amb goma i que punxi solament la part de baix o que tingui un tap o alguna cosa així, perquè els nens petits moltes vegades es tallen amb el punxó. El problema de les pegues és que, per exemple, o s'assequen molt ràpid o el tap que se'l perd i se seca, i també doncs, per solucionar-lo podríem posar com el tap amb una corda o que com els pegaments aquests de cola blanca que tenen així com un tap que el poses però està enganxat a la base i així no se't perdi el tap, perquè si no se't perdi, se't seca la pega i ja no la pots utilitzar. Això també ho fan els que fan les pegues perquè com si es sequen es compren més pegues i si aquestes pegues es sequen es compren més pegues. Sí. Jo sóc esquerrà, quan escric amb punta fina apreto massa i la tinta... Jo he pensat que podríem fer punta fines també per esquerrans, perquè el disseny de totes les coses estan fetes pels dretans i els esquerrans també hi som a la Terra, també necessitem coses d'esquerra. El col·le està pintat amb colors blancs i verds
perquè bueno, a mi em sembla que és com, no sé, com estar al costat del bosc i a més, no sé, bueno, això no sé per el motiu, però a mi m'agrada que estigui pintat d'aquest color perquè el verd és com més bé, no sé què, perquè als semàfors dius, pots passar si està verd, i llavors si estigués pintat de vermell no agradaria tant, i a mi m'agrada que estigui pintat de verd. Si estigués pintat de vermell, la classe, a l'entorn de treball seria més complicat perquè el vermell produeix una sensació de malament, no? Sí, d'ira, de ràbia, i és molt més difícil treballar a gust. Si és una classe, per exemple, tota blanca, l'ambient no serà com, per exemple, si és de color lila. Si és d'un color alegre, potser hi hagi un ambient més alegre. Llavors, si és tot blanc, potser és molt sos o molt trist, per dir-ho d'alguna manera. No hi hauria tanta diferents emocions, diguem, perquè també els colors porten emocions, depèn de quins colors. Llavors, això és important per la gent. Tens que escollir bé el color. Els nens, sobretot els nens petits que li tenen com por al col·legi, quan veuen tota la classe decorada, de colors vius i això, que es posen gomets als fulls o que li posen felicitacions o estrelles i tal, li volen venir al col·legi perquè s'ho passen bé, perquè veuen un ambient alegre, simpàtic, i això canvia molt el disseny de la classe. No és tot verd i blanc. Hi ha lila, rosa, taronja, groc, i això als nens, sobretot als petits, li dona més ganes de vindre a aprendre als col·legis, i tot això es nota. Si no decores una redacció o alguna cosa així, si no fas dibuix del tema o així, queda molt soso, queda blanc i negre i no agrada. Jo em centro més en la redacció, en que estigui ben feta, amb bon lèxic, bona cohesió, bona ortografia. Sí, però també és important la bona lletra, perquè si no, no llegeixen. Les taules estan ben col·locades així perquè al mig hi ha un passadís i no hi ha que fer a vegades com que fos un laberint. A vegades quan estan així una mica mal col·locades, que tens que passar per les taules i potser t'equivoques perquè després ahí no pots passar després i tens que tornar una altra vegada per atrás com si fos un laberint. I és més difícil, així jo crec que és més fàcil. Aquí a l'escola, si hi ha un incendi, al primer o al segon pis, aquí al tercer com sortim? Ens llancem per la finestra? No, tenim que fer una escala d'emergència. Perquè aquí no n'hi ha. I a més, aquí és fàcil que hi hagi un incendi perquè el bosc el tenim al costat. Llavors no sabríem com sortir. Jo crec que està ben fet aquest col·legi perquè, per exemple, els nens petits no tenen que pujar escales, moltes escales, perquè estan a baix, per exemple, P3, P4 i P5, crec, bueno, P3 i P4, i després dels de P5 ja tenen que pujar un tros d'escala per anar a la seva classe, i els de primer i segon doncs també. I jo crec que està bé perquè així els nens no es cansen tant. Els petits es veuen com superats perquè estàs a la planta baixa de P3 i P4 i quan passes a P5 puges un pis. Llavors pels nens petits li encanten pujar un pis perquè es veuen com si ja fossin grans i els agrada molt pujar a pisos. A l'escola, que les piques i les aixetes i tot, i els lavabos han d'estar a l'altura dels nens de l'edat que estan a cada planta. Quan nosaltres hem d'anar al lavabo, que aquí no va l'aigua o hem de baixar baix, ens queden les coses molt baixetes, però sí que els que queden a l'altura dels que estan a aquesta planta. Sí que està ben. Hi ha moltes places juntes, però en algunes hi ha veïns que no et deixen jugar a futbol, d'altres no es pot perquè és molt petita, d'altres pots però no et deixen o passen cotxes o estan totes apilotonades i després no pots jugar a ningú lloc. Llavors aquí a darrere del pati gran hi ha un petit parc per nens, però passen cotxes. Justament quan surts del parc hi ha una petita vorera, però
està a la carretera, llavors és una mica perillós pels nens, perquè és un parc dedicat als nens petits. El terra és com de goma, o sigui, i tu si caus no et fas tan mal com si sigués el terra com el del carrer, com la vorera. I si caus no et fas tan mal. L'únic inconvenient que hi trobo és que amb el sol el terra s'escalfa i si caus i si t'asseus al terra se t'escalfa el cul i no agrada. I també està fet de pedretes aquest terra i es desgasta una mica i llavors tens per allà pedres i si vas per exemple en vestit les pedres et fiquen per tot arreu i no és gaire agradable. Les dissenyadores és important que escoltin la gent perquè la gent és, al cap i a la fi és qui ho compra i li ha d'agradar, i s'ha de sentir còmode i tot això. Jo crec que els dissenyadors han d'escoltar a la gent. Els dissenyadors tenen que pensar una mica més en les persones que no són dissenyadores, que són les que compren tot en si. Ha de tenir en compte les persones, que no pensi per ell mateix, que escolti a les altres persones per veure si tenen més idees o per millorar-lo o per fer-ho més eficient o alguna cosa. A les persones és bastant important preguntar-li.